Va, seguim aquí al DH Extra del Digital Hits, ja ho sabeu, sempre a Canal Català. I ara anem a tallar una mica el rotllo, perquè sempre fem baralles i és bo que sempre tallem una mica el rotllo. Què tal, com esteu? Bona nit. Que jo sàpiga bé. Ai, de què estàveu parlant? Que no... Pots saber o no? De què estàvem parlant? De fer muntanyes, de fer cims. Ah, mira que bé, tu. Vosaltres sou més de muntanya, eh? Som més de muntanya. El mar no? O també? També? Sí. Escolteu-me, feu molt que sou per aquí o què? No, que hem d'arribar. Vine cap aquí. David, cap a la càmera, que si no, no ho veurem bé. Aquí a les carpes de Girona tenim gent de totes les edats, ja ho veieu. Què tal, com esteu? Bona nit. Ai, no marxeu, que estem gravant i aquestes coses que... Adéu! No, tu no, vine. És un moment. Escolteu-me, com ho veieu, això? Molta festa o no? Molta festa, sí, molta gent. Ja aneu marxant o us quedeu aquí? Anem a donar una volta. No, és que bé, fins a quina hora us teniu pensat quedar-vos? No gaire estona més. Ah, ja, retirar. Una mica gran. Ja sabeu. No, però escolta'm, està molt bé, aquí hi ha gent de moltes edats. Molt de morient. Tenim parelles i també tenim roses, per regalar. Voleu, va, compreu, feu una... No són parelles. No sou parella? No. Home, perquè si ho fóssiu tela, Vosaltres sou parella o no? No, yo no. No. Fa molt que sous per aquí o no? Somos catalans, no gastamos en rosas. Home, però en llibres sí. El libro. Libros? El libro sí. Ah, què libros te gustan a ti? Los de Alberto Collao. A mi també, jo els tinc tots llegits, Com us dieu? Jo, Carmen. I tu? Tània. La Carmen i la Tània que surten avui de festa per aquí a Girona. Normalment sortiu a Carpes o aneu... No, sortim molt de vent en quan. Què fareu aquest estiu? Pues a casa. Este verano, ¿qué vais a hacer este verano? Gràcies pel meu castellà, gràcies. Pues ir a la playa. A la playa o a la muntanya, Mejor la playa. La playa. La playa. Vaya, aquí no hi playa, Seguim el deck extra del Digital Hits i anem buscant gent. Què tal, com esteu? Bé. Ja aneu per retirar o no? Sí, anem a Gran Rolillo. Ai, ja s'ho va, ja us deixo, va, tontos. Va, seguim aquí a les carpes de Girona. La gent se'n va, perquè no, ja marxeu, guaita, això que maco, David, grava això, guaita, això que bé. M'ho deixes un moment, aquestes ulleres, un moment, és perquè em veig a la gent. Quedo bé o no? Hola, què tal? No estan graduades, no estan graduades. Per què vas en corbata? Per què vaig... ningú m'ha preguntat encara per què vaig en corbata, us agrada o no? De fet en tinc un parell encara de corbata. En veritat, aquell noi no es diu Joan, es diu Marc i no ens coneixem de... No m'ho crec. De veritat. Us heu fet un petó, ho ha vist tothom, Més gent que ens trobem aquí a les carpes de Girona, molt animats us veig, Fem una cosa, veniu tots aquí, feu l'onada o què? Una mica fluix. Fes-me una entrevista, Faig una entrevista. Hola, bona nit, tenim, com et dius? Albert, sí. Molt bé, tenim l'Albert que està avui aquí a les carpes de Girona. Hola, Albert, com estàs? Bones, què tal? Molt bé, estic molt bé. Molt bé, molta festa avui o no? Molta festa avui o no? Bueno, jo demà tinc que anar a una mesa electoral, No, però... Vull dir, la festa hi és, no? La festa hi és. Sí. Us treu tota la nit per aquí o us anireu cap a Cocoa? Mira, ara me'n vaig. Ara me'n anava. Ja te'n vas? Ara me'n anava, no? Gent, no, però... Oh, on te vas? Ja ho pots dir. A casa. A casa. Vas acompanyat o no a casa? No, vaig sola. No sé. No, nosaltres estem fent un sopar de 8è de GB. És el que acabo de dir. Anàvem, ara és que no ho he sentit, Val. Escolta'm. anàvem a un col·legi religiós. Ens podeu fer unes pregàries aquí o no? Home, no, On hi prova? som unes descregudes. Home, no us diu això. Va, fem una pregària. Fa molt que sou per aquí o no? Aquí en concret. Aquí. recinte Al recinte de la Devesa. Posi 2 hores. Oh, Déu-n'hi-do, fins a quina hora us hi estareu? Mai se sap. Mai se sap. Se sap com Per tant, demà si venim a les 8 del matí us podem trobar perfectament aquí, no? És possible. No cal descartar res en aquest món. Oh. Molt bé, doncs aquí el DH Extra que vam per avui en aquesta setmana una mica especial hem fet, La setmana que ve una altra proposta que segurament serà del vostre interès. Nosaltres acabem aquí, continuem, endavant.